Hola, doncs jo sóc la Maria i m'he decidit a fer aquest vídeo per animar-vos a tots que consumiu teatre i que aneu al teatre. Realment jo sóc una persona que m'agrada moltíssim anar-hi, consumeixo molt de teatre i bàsicament m'agrada anar-hi perquè crec que moltes obres m'han fet aprendre i m'han fet reflexionar moltíssim sobre molts aspectes de la vida, no? Llavors, a qualsevol persona li recomanaria el teatre, evidentment hi ha obres de tot tipus i també s'han de saber triar perquè n'hi ha que realment només són oci, que no vol dir res i que tu pots passar superbé, però que potser no t'emportaràs aquest component emocional que et poden aportar altres obres. Tot és correcte, tot està bé i tot és super xulo. Realment a Figueres penso que ens porten, gràcies, molt de teatre de qualitat. I a més una cosa que crec que és important destacar és que realment és molt assequible, els preus són assequibles, vull dir, només cal intentar anar a veure teatre a Girona o a Barcelona, que els preus pugen molt més, per tant, de veritat, aprofiteu-ho i consumiu teatre. Jo per fer aquest vídeo he decidit triar una obra que es diu Rebota, rebota i en tu cara explota, i l'he triat per dos motius. El primer motiu perquè és una obra de petit format i últimament en porten moltes a Figueres i he descobert que m'encanten. O sigui, jo quan vaig veure una obra de petit format, rares vegades surto decepcionada. Les de petit format m'agraden perquè hi ha molt menys espectador i generalment es fan sobre l'escenari. Llavors això vol dir que et sents els actors molt més a prop, o sigui, i pots entrar molt més ràpidament a l'obra, no? És com que quasi que els sents respirar i és una sensació que a mi m'agrada molt, entro molt en les històries i generalment són molt, molt potents. I la segona cosa he triat aquesta perquè és una obra que parla de la violència de gènere, de la violència masclista i sobretot és una crítica social. O sigui, és una obra que et fa reflexionar com a espectador i al final el que et diu és, escolta, podries estar fent molt més per reivindicar tot el que està passant a nivell social i no ho estàs fent, no? Desperta d'una vegada. I sobretot com a dona em va portar molt el component aquest de dir ei, desperta perquè durant molts anys se t'han explicat un seguit de coses que potser no cal que els hi facis cas, no? Jo soc una persona que evidentment m'interessen molt tots aquests temes però no hi estic gaire posada, doncs realment vaig sortir d'allà qüestionant-me moltíssimes coses. A més és una obra que, malgrat fa una crítica social i té moments realment durs, és una obra que generalment, en gairebé tota la seva essència, és còmica. Bueno, és irònica, perquè al final tu rius, però rius de lo bèstia de lo que s'està dient, no? Però és divertida i és planera, la pots entendre sense cap tipus de problema. És un monòleg, vull dir que això té moltíssim mèrit. És una obra dirigida per Quim Tarrida i Agnès Mateus i ella, o sigui, l'Agnès, a part de ser directora també de l'obra, és l'actriu, és un monòleg, està allà sola. Ella com a actriu és flipant i realment fa vibrar, vull dir que res, això, que no explico res més, que no vull fer spoilers, us animo a venir al teatre i us animo que mireu Rebota, rebota i en tu cara explota, perquè us dic de veritat que en mi cara exploto. Una abraçada.